Benvingut, mossèn Joan Magí. El diumenge 17 de maig celebrem la festa de l'ascensió de Jesús al cel. La carta als Hebreus ens diu: el fill, acabada l'obra de purificació dels pecats, s'ha assegut a les altures a la dreta de la majestat divina. En Jesús es compleixen les escriptures i ell mateix ho explica als deixebles. Llavors, començant pels llibres de Moisès i continuant pels de tots els profetes, els va explicar tots els passatges de les escriptures que es refereixen a ell. Cal que es compleixi tot el que ha escrit de mi en la llei de Moisès, en els profetes i en el Salm. La carta als Hebreus ens explica una de les promeses que trobem al llibre dels Salms. Oracle del Senyor, el meu Senyor. Seu a la meva dreta mentre faig dels enemics l'escambell dels teus peus. Jesús i la tradició apostòlica, com trobem en el Nou Testament, ens ensenyen a fer els passos necessaris perquè la mateixa paraula s'actualitzi en nosaltres. Ens hi ajuda molt la pràctica de la lectura divina. Llegim un text, busquem el que diu i continuem la nostra trobada amb la paraula. El Papa Benet XVI ens diu: segueix després la meditació, meditatio, en la qual la qüestió és: què ens diu el text bíblic a nosaltres? Aquí, cada un personalment, però també comunitàriament, ha de deixar-se interpel·lar i examinar, perquè no es tracta ja de considerar paraules pronunciades en el passat, sinó en el present. S'arriba successivament al moment de la pregària, oratio, que suposa la pregunta: què diem nosaltres al Senyor com a resposta a la seva paraula? L'oració com a petició, intercessió, agraïment i lloança és la primera manera en què la paraula ens canvia. Finalment, la lecció divina conclou amb la contemplació, contemplatio, durant la qual acceptem com a do de Déu la seva mirada en jutjar la realitat i ens preguntem: quina conversió del pensament, del cor i de la vida ens demana el Senyor? La primera lectura d'avui ens anima a actualitzar en nosaltres el missatge que Jesús va donar als deixebles d'aquell moment i que segueix actualitzat per a tots els deixebles de tots els temps. El llibre dels Fets dels Apòstols, des del seu començament, ens ensenya a reunir-nos en presència de Jesús per a viure les seves paraules i ser els seus testimonis. Mirem-nos a la presència de Jesús. Busquem entre nosaltres les seves promeses i recomanacions. Unim-nos a la taula comunitària i obrim-nos a la força de l'Esperit Sant amb els dons que ell reparteix. La segona lectura ens invita a la generositat de comunió per a participar en la mesura de la generositat del Crist. La carta als Efesis ens anima a actualitzar en nosaltres l'obra redemptora i constructora de Jesús. Mirem la diversitat de dons de l'Esperit que hi ha en nosaltres. Posem-los al descobert i a l'acceptació de tots i deixem que prosperi l'edificació del cos de Crist. Així ens trobarem units en el coneixement del Fill de Déu, deixant que es manifesti en cadascú la talla de la plenitud del Crist. El text de l'Evangeli ens connecta amb l'enviament que ja hem escoltat al llibre dels Fets dels Apòstols de la primera lectura. En l'Evangeli de Marc, Jesús ens fa sentir enviats seus a tot el món, cadascú en el lloc on es troba, en el lloc on va i en el lloc on se sent cridat per a fer present el servei salvador del mateix Jesús. Cadascú amb les mans ben obertes a la comunió, perquè la força de Déu es manifesti en les característiques i la suma de tots els que formem la pinya de la fe.